Un pacient arriba a l'hospital i diu «Doctor, em fa mal aquí, em fa mal aquí, em fa mal aquí, em fa mal aquí». I el metge li diu «Vostè, el que té trencat és el dit». Aquest acudit seria molt diferent si l'expliquéssim. Un pacient amb el dit trencat arriba a l'hospital, oi? Els fets que estem descrivint són els mateixos, però l'ordre com expliques les coses és el que fa que aquest vell acudit tingui una certa gràcia. I és que l'ordre amb el qual expliquem les històries, l'estructura d'aquestes històries, és el que fa que el missatge arribi amb força, que tingui potència i, sobretot, que una història, tant en un acudit com en una pel·lícula, com en qualsevol tipus d'història, ens enganxi. Avui parlarem de l'estructura. Hola, nosaltres som Nadir i això és Aula Nadir. La història, en una pel·lícula, es plasma en un guió. Però què és un guió? Un guió és el document on posa què passa a cada escena, què diuen els personatges i com ho veurà i com ho sentirà l'espectador. El guió és el que fa possible que després puguem rodar la pel·lícula. Però abans de posar-nos a escriure el guió, hem de pensar l'estructura de la història, quines escenes hi hauran i amb quin ordre se seguiran. I una de les eines que tenim per fer això més clares és la roda. La roda és una versió visual i clara del famós Viatge de l'heroi, adaptada per Dan Harmon, que és el guionista de sèries com Rick i Morty o Community. La idea és molt simple. Tota història és un viatge que fa un personatge, i aquest viatge es pot representar com una volta completa a la roda. La roda ens ajuda a confirmar que la nostra història té un inici clar, un conflicte, un procés de transformació i un final que tanca el cercle. I quines són les parts de la roda, les etapes que té tota història? Doncs ara les veurem fent servir com a exemple la pel·lícula El 47, de Marcel Barrena. Per tant, si no has vist la pel·lícula, et recomano que paris un moment al vídeo, vés-la a veure i quan tornis ho expliquem. La roda comença amb la part que anomenem tu. Aquí coneixem el protagonista i el seu punt de partida, el seu món. A l'inici de la pel·lícula veiem amb qui anirem durant tota la història. A la pel·lícula El 47, el protagonista és en Manolo Vital, un dels veïns nouvinguts que funden el barri de Torre Baró de Barcelona a finals del 1950. I com és aquest protagonista? Doncs des del principi de la pel·lícula ja ho veiem. És algú tossut, solidari i amic dels seus veïns. Manolo Vital. ¿Qué pasa, que no cabíais todos allí? Usted tampoco de por aquí. A veure, un petit aclariment. Com sabreu, aquesta pel·lícula està basada en fets reals i es podria dir que el protagonista dels fets van ser els moviments veïnals, el barri sencer, però el director d'aquesta pel·lícula ha decidit centrar les lluites en un protagonista singular per encarnar-les. I és per això que per l'anàlisi d'aquest vídeo ens centrarem en la història d'en Manolo Vital, el protagonista. Després ve la part 2, necessitat. Aquí descobrim què li falta al protagonista, què desitja o quin problema té, i aquest és el motor de la història. Al 47, en Manolo no té els serveis bàsics per la seva comunitat, la seva feina de conductor d'autobusos està en risc i, a més, té por que la generació de la seva filla no valori el barri que tant els hi va costar aixecar. Mira, Manolo, han fet fora 2 més. El Rodríguez i el Polaco. Pobra gent. Què faran ara, Manolo? Arribem a la part 3. Anar. Aquí alguna cosa canvia. El personatge fa un pas i surt de la seva zona de confort, ja sigui per decisió pròpia o forçat per les circumstàncies. És l'inici d'una cosa nova que el personatge no havia viscut mai abans. En el cas d'en Manolo, animat per un veí, fa la seva primera acció de protesta. Així, saltant-se la llei per primera vegada, passa de ser una persona que demana calma i prudència a lluitar activament. Ciutat ens mostra les vergonyes, ens han substituït les barraques de llau. Això dona pas a la quarta part, buscar. Aquí el protagonista explora el nou món, la nova situació, aprèn regles noves i enfronta obstacles nous. Al 47, en Manolo comença a patir la repressió que implica la lluita, tant per part de l'Ajuntament com de la seva empresa. I això implica diferències amb els seus companys i veïns, a les quals en Manolo s'haurà d'adaptar i aprendre a tenir un equilibri en aquest nou món. ¿Ustedes saben algo? ¿Qué vamos a saber? I així arribem a la part 5, trobar. Aquí, el personatge descobreix alguna cosa important. Potser troba que allò que buscava és diferent a com s'havia imaginat, o potser troba alguna peça que li permet seguir avançant en la història. Sovint, el troba és un punt de gir inesperat. Al 47, el troba és un incendi al barri de Torre Baró. I per acabar-ho d'adobar, a la següent seqüència comencen a fer fora treballadors de l'empresa d'en Manolo. El troba coincideix amb el moment en què en Manolo se n'adona de com de fràgil és el seu projecte de vida i tot el que han construït col·lectivament. Així arribem a la part 6, assumir. Ara ve la part més complicada. El protagonista ha de pagar un preu, assumir les conseqüències o enfrontar la crisi derivada d'allò que ha trobat. Al 47, en Manolo assumeix aquesta situació fent un pas més i portant les seves reivindicacions al màxim nivell institucional. Parla amb el seu cap, entra a l'Ajuntament de la ciutat i intenta dur la reivindicació al màxim nivell oficial. Com ho fem? Miri, la setmana que ve hi ha una comissió i jo porto la seva sol·licitud. En Manolo assumeix la fragilitat que ha descobert el troba i això li dona la determinació per portar la seva lluita al màxim nivell. A la part assumir, la seva lluita és molt més difícil.
alguns veïns es rendeixen i marxen, la pressió va en augment, però en Manolo ja no se sent per sota de ningú i farà el que calgui. Part 7. Tornar. Després de l'aventura, el protagonista torna al seu món conegut, o bé torna a enfrontar-se al problema que tenia al principi de la història, però ja no és ben bé la mateixa persona. Segons el tipus d'història, el torna pot ser un retorn físic o un retorn conceptual, és a dir, que el personatge torni a la situació del principi i a enfrontar-se als problemes que tenia al principi. Al 47, en Manolo torna al seu barri després de tota aquesta lluita tan llarga i incansable, però torna d'una manera diferent. No només torna amb un autobús segrestat, sinó que torna amb una idea nova dins del seu cap, que hi ha algunes lluites i alguns drets que es mereixen saltar-se les lleis per tal d'aconseguir-les. I així arribem a l'última part, canviar. Aquí veiem el personatge al mateix lloc que al principi, però veiem com ha canviat, com s'ha transformat. I aquest és el punt, al final de la història, que dona sentit a tot el viatge, ja que veiem la transformació que ha viscut de principi a final. Al 47, en Manolo torna a viure amb els seus veïns, però la situació ha canviat. Han aconseguit millors condicions de vida i en Manolo s'enorgulleix d'haver lluitat per aconseguir allò que creia. Dicen que es un secuestro, pero yo creo que es una necesidad. Así que aquí estamos. Amb aquestes 8 parts hem fet la volta a la roda i el viatge a la història arriba al final. Queda clar, oi? 8 passos que ens porten des del punt de partida fins al canvi final. Però potser et preguntes, per què justament 8? Per què està organitzat així, en forma de cercle? Doncs perquè la roda no només ens mostra una història detallada pas a pas, sinó que també ens deixa veure el viatge en 4 grans fases molt clares. Si dividim la roda en meitats, es torna encara més interessant. Aquí, el món conegut, la vida normal del personatge. Aquí, el món desconegut, el nou conflicte que el personatge enfronta en aquesta història. D'esquerra a dreta tenim el personatge estàtic, amb els valors, coneixements i habilitats amb les quals comença la història, i el personatge canviat, amb el que ha après en el punt mig, el troba. Per tant, a l'inici tenim el personatge estàtic en el món conegut, vivint la seva rutina. Després de l'anar, el trobem com a personatge estàtic en el món desconegut, enfrontant les novetats que encara no sap gestionar. Després del troba, ja és un personatge canviat en el món desconegut, capaç d'aprendre i superar reptes. I finalment, torna al punt de partida, però ara com a personatge canviat en el món conegut. El mateix entorn, però ell o ella ja no és el mateix. Què? Ja t'has enamorat de la idea de la roda com una manera d'entendre i d'estructurar les històries? Genial. Una vegada tenim clara la idea de la història que volem explicar, com la plasmem? Doncs el següent pas seria fer l'escaleta. L'escaleta és una llista de totes les escenes que formen part de la nostra història, però per ordre, tal com apareixeran quan l'espectador vegi la pel·lícula. I com es fa l'escaleta? Anem a veure-ho. Escriurem primer el número d'escena, per exemple, escena 1, i llavors interior o exterior, si passa en un lloc amb un sostre o passa a l'exterior. En aquest cas, interior, i si l'escena passa de dia o passa de nit. En aquest cas, interior dia. I a continuació, l'espai on té lloc l'escena. En aquest cas, oficina. I a continuació, una descripció molt breu de què passa en aquesta escena. Atenció, s'escriu l'espai de la ficció, és a dir, posarem selva tropical, encara que ho estiguem gravant en un parc com aquest. Aquí hi ha una caca, Per tant, l'escaleta serveix per entendre quina és l'estructura de la nostra història, veient totes les escenes una sota l'altra i a on les haurem de gravar. I a més, l'escaleta és el pas previ a fer el guió. El guió és un document molt més detallat on hi ha els diàlegs, totes les accions que fan els personatges i és el que fem servir ja per anar a fer el rodatge. Però això ja ho parlarem en un altre vídeo. Les històries ens atrapen pel seu contingut, però també per com estan estructurades, i la roda ens ajuda a entendre aquest viatge pas a pas. I ara que ja la tenim clara i sabem identificar els 8 passos, us proposo posar-la a prova. Us proposem posar-la a prova amb un curtmetratge. Es diu Luis no está en casa, de la directora Celia Rico. És una història senzilla, amb pocs elements i amb una protagonista molt clara. Per això és ideal per analitzar-la amb la roda, perquè el conflicte és subtil, intern i cal llegir-lo psicològicament. L'activitat consisteix a mirar el curtmetratge amb calma i després intentar identificar-ne l'estructura recordant les 8 parts de la roda. No cal que hi hagi una única resposta correcta, la gràcia és justament debatre.
Quins moments us han semblat més importants de la història? Quan heu notat que alguna cosa canviava? Què és el que ha desencadenat aquest canvi? I com acaba tot? Podeu fer un grup i anotar escenes en un paper o fins i tot dibuixar la roda i col·locar-hi les diferents situacions i escenes. Si no us poseu d'acord en algun punt, doncs millor. Això vol dir que esteu discutint com realment farien uns guionistes i intentant entendre què explica realment la història i com ho estructura per parts. L'objectiu no és encertar, sinó aprendre a mirar les històries amb molta més consciència. Un cop ho proveu amb aquest curt, segur que començareu a veure la roda per tot arreu, en pel·lícules, sèries, acudits o fins i tot en situacions de la vostra pròpia vida. Però si voleu veure quina és l'anàlisi que n'hem fet nosaltres, la trobareu aquí baix. I per acabar aquest vídeo, deixa'm dir-te que, evidentment, la roda no és l'única manera d'entendre les històries. Ja des d'Aristòtil parlem d'introducció, nus, desenllaç, i en el cinema també es fa servir molt l'estructura dels 3 actes. En el fons, són diferents maneres de parlar del mateix. Però la roda té l'avantatge de ser visual i molt clara, i és especialment útil per fer curtmetratges o històries curtes. El cinema no és una ciència exacta, però hi ha patrons que cal conèixer perquè, coneguent-los, els podem modificar, podem jugar-hi per crear històries realment potents. Esperem que t'hagi sigut útil, i si vols aprofundir més en el llenguatge audiovisual o vols més recursos per l'aula, els trobaràs aquí sota. Adeu!